Envoltat d'amics i companys de professió, Lucky Guri ha recordat la seva carrera musical als seus 50 anys a dalt dels escenaris. I ho ha fet en un lloc emblemàtic, a la Sala Mozart, espai on de ben petit va tenir els primers contactes amb la música. La sala s'ha omplert de gom a gom en una nit màgica per Lucky Guri. A l'escenari hem pogut veure moltes cares conegudes, com els seus companys al mític programa de TV3, Tres Pics i Repicó, que es va emetre entre els anys 1988 i 1991. Antoni Bassas, Miquel El Murga i Xavier Guix han recordat amb l'ajuda de Guri i el seu piano algunes de les anècdotes viscudes al plató de la televisió catalana. Jo m'ho vaig passar tan bé perquè ell era el que estava... A veure, hem de fer això. Llavors ell, la màquina, el senyor màquina, que eres tu. La màquina. Era molt bo perquè, bueno, el Guix i el Murga ja tenien una certa experiència al teatre i el Lucky, ja no t'ho explico, els escenaris, no? Però hi havia alguns que debutàvem amb això de la televisió. I anàvem a la tele fets un flam. I una cosa que encomanava molta tranquil·litat era veure la tranquil·litat que tenia el Lucky. Tots allà nerviosos, no? I deia, no, cap problema. I deia, és que hauries de tocar la marxa turca. I veuràs, llavors ell seia i marxa turca, cap problema. Un personatge mític que va compartir moltes hores de televisió amb el Lucky Guri i que no s'ha volgut perdre aquest homenatge ha estat l'actor Cesc Caral, que interpretava el paper de la Vicenteta a TV3. Han passat els anys, però continua mantenint l'esperit alegre i irònic, tal i com ha demostrat a l'escenari de la Sala Mozart. Vos he fet majors, vos he fet grans, però la veritat que no has perdut les ganes de... Ja m'he comprès, no? Tu pren exemple dels meus abuelos. Sí, sí, el tio Ramiro i la tia Leonor. 90 anys tenien els dos, eh? I també jugaven a jocs eròtics. Una nit estaven estirats al llit i li diu la tia Leonor, diu, xa, Ramiro, diu, esta nit farem un joc eròtic, vols dir? Diu, sí. Diu, mira, mos estirem al llit, jo t'agarré la titoleta... Estire la pellerengueta i la deixe caure. Si cau cap a l'esquerra, treus tu la basura. Si cau a la dreta, la trec jo. A l'homenatge pels 50 anys de carrera, el Calallenc ha estat acompanyat també pels membres del sextet d'Excel·lent de Lucky Guri i per les actrius Assumpció Hortet i Maria Rosa Serra. L'alcaldessa de la ciutat ha tornat a insistir que amb l'homenatge a Lucky Guri es tanca el cercle després d'haver remodelat la Sala Mozart i en nom de tots els calallencs ha felicitat a Lucky Guri per la seva contribució a la cultura i la creativitat de Calella i del país. La nit d'homenatge al pianista Lucky Guri ha comptat també amb l'actuació de Mònica Green. Gràcies, gràcies, moltes gràcies.